Ara el Dani, com que no podia capturar cap peça, que digui cap doble, ha col·locat, fet la seva jugada d'espera, deixant a la Ruth amb una sola casella on jugar i sense poder capturar. Juga, Ruth. Només tens una casella. Com que el cavall no es pot capturar, molt bé. Bona jugada, Dani. Vinga, te toca, a veure si pots capturar amb doble. Pots ajudar, Jan, si vols. Doncs no estic veient que puguis capturar-ne cap. Hauràs de fer una altra jugada d'espera.